estàs fent, Kelly? Estàs pel programa. No, és que estem aquí, hem de fer un altre programa. Estem a Vendrell, a la platja de Coma-ruga. Avui farem moltes coses. Visitarem el Museu del Pau Casals. Anirem a un restaurant on parlem amb el president dels cuiners i de les cuines del Vendrell. Pararem a la regidora, farem classes de surf i moltes coses més. Eh? Anem a passejar per la platja? Anem! Vinga! Creuers Delta de l'Ebre. Viu el tram final del riu i els seus paisatges des de dins. Per totes les edats, per edats, per exemple, de 5 o 6 anys que estan jugant a l'arena. Bon dia. Hola, bon dia. D'on ets? De Ripoll. Del Ripoll, de Ripoll, d'aquí Castelldefels. Què, xaus, aquí a l'arena, eh? Sí, home, això ho passes bé, és una cosa frustrada de tota la vida i ara ens estem realitzant. Ah, també hem de dir que aquí al Vendrell és típic fer castells, no d'arena, però de persones. També, també, no? Però d'això no en sé jo, eh? I no ets una mica grandet per fer això? No hi ha edats, no? Què et sembla? Fer castells i què? Com ho tens planejat, això? Ara encara estic fent el pla urbanístic. Sí, oi, però... això és xungo, eh? Que està... sí. No especules ni res, no? Bueno, això ja es veurà, eh? Això però sempre... És el meu nen. És el seu nen? He ensenyat a fer castells. Bueno, doncs ajuda-li, perquè crec... O li ha ensenyat molt malament, que ja està parlant i especular la zona. Això no ho he ensenyat jo, eh? No. Això ho aprenem sols, eh? Es veu? Jo no sé. No, jo no ensenyo mai aquestes coses, no? És una tradició, no? Una tradició de família, perquè ensenyen per a ell... No, al vostre país passa. Aquí les tradicions, per desgràcia, se pierden. Se pierden. Per desgràcia, eh? I com a veu-li? Veu futur al seu fill o no? El meu fill? Sí. Sempre l'ha tingut, el meu fill de futur. Sempre faci el que faci. Quan va l'aigua, a lo hondo no. Oh, socorrista de platges, mar fondes, eh? Quin te'l veus? Ah, o sigui que fa... Bueno, vostè vigili, eh? Que no se vagi, que l'aigua no passi de la cintura, li diu. Ell sap. No passi. La platja de Coma-ruga, al Vendrell. La gent no agafa ni el cotxe per fer caravanes a l'autopista ni res. Venen amb aquest barco, amb aquest vaixell, des de Suïssa, des de Suècia. No? Sí, vivimos en Basilea, pero... Sí. Hacemos las vacaciones cada año aquí, en Coma-ruga. Sí. ¿Y qué venís desde allí con esto? No, con avión. ¿Con avión? Sí. ¡Ah! ¿Pero cómo tenéis esto aquí? ¿Cómo tenéis eso aquí? Aquí en la playa de Coma-ruga. No, el barco, ¿cómo tenéis aquí? Bueno, dejamos el barco aquí y compraron el barco aquí en Sigur de Calafell. Oh. Sí. Una cosa, ¿es difícil manejar todo esto? Bueno, porque veo que hay mucha cuerda aquí. Sí, un poco más difícil con una otra barco con vela, sí. O sea, que esto es más fácil que otros barcos. Un poco más difícil. Es un poco más difícil. Sí. Sí. ¿Y no se vuelca? Se puede pasar, sí. Sí, ¿te ha pasado muchas veces? No, para mí hasta ahora no, menos mal. Ya digo, la playa, esta playa, la de Coma-ruga, es la mejor para ir con estos barquitos. ¿Cómo se llaman estos barcos? ¿Qué nombre tiene? Es un catamarán. Un catamarán. Un hobby cat. Es típico de aquí el catamarán. Sí. Bueno, pero un catamarán aquí es típico el patín catalán, ¿no? Sí. Mejor. Muy bueno. Muchas gracias, ¿cómo se llama? José Javier. Pues José Javier, mira, para ser de Suecia tienes un nombre muy de aquí, ¿eh? Sí, porque mi padre es de Barcelona, mira. Pues venga, continuemos aquí en los arros peus. Estamos aquí con el monitor Oriol. Sí. ¿Qué tal? Muy bien. Muy bien. Bienvenidos al club. El club Nauc de Coma-ruga. Eso mismo, aquí estamos todos en un dels millors llocs del Vendrell, disfrutant dels esports de la vela i de tots els esports nàutics de la comarca. Oye, una... ¿Todos los monitores son así? Bueno, todos vamos igual de vestidos, sí. Oriol, explica'm, tu ets monitor, aquí hi ha molta gent, a quina edat més o menys se poden apuntar a fer cursets de vela? Doncs mira, aquí les edats que estem agafant és bastant ampli el ventall. Mm. Estem agafant gent des de... bueno, nens des de 6-7 anys, fins a gent adulta sense límit d'edat. O sigui, aquí l'esport de la vela
es un esport obert a tothom. Sí. ¿Es difícil o me veus amb incapacitat d'aprendre? Pensa que jo sóc una mica fluixet amb això, eh? Bueno, hem tingut de tots. Sí. Sí, que jo crec que amb tu podríem fer alguna cosa, també. Alguna cosa. La gent hi participa molt, veus que agafen una espenta amb això de la vela, o encara li costa arrelar-se una mica més? Bueno, l'esport de la vela està començant a iniciar-se. Any rere any estem aconseguint tenir més gent, el que passa és que costa, costa. Costa una mica. Costa una mica. Costa una mica. Dis-me, la importància del vent. Bueno... fa molt de vent, suposo, aquí a Coma-ruga per aprendre o... A veure... És que et faré preguntes d'una persona que no té ni idea de vela. Entens, no, això? No hi ha problema. Per això. El vent és com el motor dels vaixells. I la benzina. Si no hi ha vent, els barcos de vela no es mouen. Per tant, si aquí tenim la sort de que, com que tenim aquestes temperatures tan agradables, sempre se'ns bufa un vent tèrmic. El qual, de tots els dies d'estiu, jo crec que podem dir que el 99% dels dies pots sortir a navegar. Quan la gent parla de la família reial, que agafa la vela, parlem d'aquests tipus de velers? No. O no, ja parlem ja de... Estem parlant de vaixells que són elitistes, són competicions d'alt nivell, entre que hi ha gent de molta reputació, que s'hi dedica professionalment al tema. Això no, això aquí és vela a l'abast de tothom. Estem fent vela de... Estic contemplant que són veles com petitetes. Quanta gent hi caben, aquestes veles? A veure, aquí tenim diversos vaixells. Vale? Aquí els vaixells que tenim són des d'una persona fins a 9. 9? Vale. 9 prims o...? 9 grassos, també, si fa falta. O sea, que hay tamaño, peso, todo... Sí, todo influye. O sea, aquí en los barcos lo que tenemos que hacer con nuestro peso es contrarrestar la fuerza del viento. Con lo cual, dependiendo del peso, pues usaremos unas velas más grandes, más pequeñas. Oriol, la teoría está bien. Anem a la práctica, som-hi. Anem a navegar. Som-hi, provem-ho. Vinga, nosaltres anem a navegar. Coneixes les possibilitats de viure una autèntica aventura al Delta de l'Ebre? DeltaVentur te les ofereix. 4x4, canoes, escalada, quads, piragües, baixada de barrancs, creuers a vela, vela lleugera, esquí nàutic, pesca d'alçada, lloguer d'embarcacions, etc. DeltaVentur, per descobrir, experimentar i gaudir de totes les sensacions de l'aventura. Si t'atreveixes, truca'ns al 607-95-0408 o demana més informació a la nostra pàgina web. El Caltop, acompanyats per el cap del restaurant i també president de les cuines del Vendrell, Baltasar. Julià, bon dia, Baltasar. Hola, bon dia. Baltasar, com hem dit, és el president de les cuines del Vendrell. Explica'ns què és això de les cuines del Vendrell. Mira, les Cuines de Vendrell és un col·lectiu, com la mateixa paraula diu, de cuines, que va néixer sota el paraigües del Pla d'Excel·lència i del Patronat de Turisme en el seu moment, amb una comissió que era la Comissió de Qualitat, amb l'objectiu bàsic de promocionar la gastronomia, sobretot local i també comarcal, i promocionar-la. A base de recuperar una sèrie de productes que s'havien perdut i que eren molt autòctons nostres, i amb ells doncs, fer uns plats. No? De lo que es tracta també és de que, bueno, fer vindre gent a que ens coneguin. Nosaltres perteneixem a una comarca que és, evidentment, la comarca del Baix Penedès, que és una comarca petita, però que tenim mar, platja, vinyes, i això ens permet doncs, treballar doncs, amb una sèrie de plats
on hi ha tot tipus d'ingredients, no? Després ho afegim i ho agermanament amb el que és la cultura de Pau Casals, d'Apa les Fenoses. Hem de pensar que on es pren un cafè en un restaurant de les cuines se li dona un violenxuelo del Pau Casals amb xocolata, perquè recordi el que és aquest agermanament. Les cuines del Vendrell som 10 restaurants, 3 cellers i una distribuïdora de vins i licors, la qual cosa podem dir doncs, que ho tenim quasi bé tot. No? Som restaurants d'índole de cuina catalana la majoria i el que fem és promocionar a través nostres els nostres productes. També ho feu això viatjant arreu del món, no? Mostrant la vostra cuina. Sí, nosaltres participem en totes les campanyes que es conviden, hem de dir que estem sota el club també de la Generalitat, el Club de Gastronomia de la Generalitat, amb el Pep Palau, que és una mica sigut el nostre assessor gastronòmic, i que, bueno, hem anat a Beirut, hem anat a França, hem anat a Itàlia, i a la resta de jornades gastronòmiques que s'organitzen aquí a tant a Catalunya com a la resta de l'estat espanyol. Quins són els plats típics de la gastronomia de Vendrell? En tenim bastants, però si tinguéssim que destacar, doncs, per exemple, destacaríem la coca enramada, que és una coca que, bueno, en molts llocs de Catalunya se li diu la coca de recapte, els bufats del Vendrell, que és un postre, és una pasta bufada per dintre, elaborada amb ametlla, sucre i clara d'ou, l'arròs de vinya, una sopa d'estella, i després, així ja, per destacar com una mica plat d'estrella, podríem dir doncs, el pastís de garrofa, que a moltíssima gent li recorda el temps de la postguerra, perquè llavors s'utilitzava la farina de garrofa per embaratir molts productes, com era el xocolata i també se'n feia coca, i nosaltres, les cuines del Vendrell, l'hem recuperat, no? L'hem recuperat en forma d'un pastís, i després doncs, el xató del Vendrell, que podríem dir que és el referent de la gastronomia catalana. Què és això, xató? El xató és un plat que ve de xatonar la bota. Fa molts anys una sèrie de gent van anar a pescar per fer-se el seu ranxo, s'emportaven la salsa de romesco, una salsa molt típica de la província de Tarragona, ja que nosaltres tenim una influència tarragonina molt important en quant a gastronomia, i bueno, aquesta gent van anar a pescar, com deia, per fer-se el ranxo, i van fer el que es diu un argot mariner salat, no van pescar absolutament res, només tenien la salsa. Quan van arribar a les platges, que llavors no hi havia ports, van veure un camp d'escaroles, i va ser doncs, quan van agafar escaroles, les van mullar amb la salsa, i d'aquí va sortir el xató. Després el van anar doncs, ja perfeccionant, amb la tonyina, el bacallà esqueixat, olives arbequines, les anxoves i amb truites. I aquest plat doncs, sempre es menjava, es va convertir en una tradició, quan aixetonaven la bota, l'espinyolaven, la posaven a l'aixeta i es va tornar amb una tradició. D'aixetonar a aixetonada ve el nom de xató. Molt bé, moltes gràcies, Julià, per tot, per la teva paciència, per haver estat aquí amb nosaltres. Ara la Kayle i jo, i Julià, si vol, ens quedem menjant aquest xató. Fins després. Arròs Montsià, gastronomia sana per naturalesa. M'estic referint a Àngels Tordeu. Bon dia, Àngels. Bon dia. Àngels, al Vendrell no només n'hi ha una platja, ni dos, n'hi ha tres platges. Déu-n'hi-do, no són poques. Quines són aquestes? Efectivament, hi ha tres platges, diguem tres barris marítims. Mm. Un és el barri marítim del Francàs, el de Comarruga i el de Sant Salvador. Mm. Al Vendrell som 35.000 habitants i a l'època d'estiu se pot incrementar amb 120.000. Aleshores, tenim tres platges amb 7 quilòmetres de platja, perquè tota aquesta gent que ens ve a visitar pugui gaudir de tota una sèrie de coses que hi ha en cada lloc molt específic. A les tres platges també tenim serveis de la Creu Roja. Tenim
que es Banyes, de la Creu Roja, i 5 punts de vigilància, amb torres de vigilància. En aquests punts de vigilància també tenim cadires amfíbies, perquè si la gent amb minusvalia es vol banyar, els oferim el servei de portar-los a la platja i banyar-los. Àngels, anem platja per platja. Primer parlarem de Coma-ruga. Què podem trobar a la platja de Coma-ruga? Bé, la platja de Coma-ruga és una platja llarga, potser és la més llarga que tenim, i sí, hi ha molta activitat. Entre elles estem al Grapissar, justament estem aquí davant. Tot això és una reserva marina. Aquesta reserva marina està vedada des de ja fa uns quants anys, penso que són 7 anys, i aquest any s'ha fet veda per 3 anys més. Aquesta reserva està tot vedat perquè es pugui pescar, que es regeneri la pesca aquí. I nosaltres tenim la intenció de cara a l'any que ve, si pot ser, fer practicar i snorkel aquí. O sigui, és una cosa que ens ho van concedir aquest any, s'ha de mirar bé, però de cara a l'any que ve farem snorkel. Després també tenim el riuet. El riuet és una aigua medicinal, tenim molts visitants, és un dels atractius que tenim a Coma-ruga. Precisament hem fet el balneari ara en aquests moments, també és d'aigua termal, el balneari s'hi fa tot de tipus de tractaments. I després volem fer un centre lúdic termal, també el Tabaris, està en projecte, suposo que no trigarem massa en poder-lo fer. Llavors hi haurà una oferta lúdica d'aigua termal molt gran. De fet, ja estem dintre fa un any que ja estem dintre d'una ruta d'aigües termals. També tenim l'hotel Ra, que també s'hi fa talassoteràpia, i és una cosa més a tindre en compte, declarar el turisme que ens vingui a visitar. Què tipus de turisme hi ha aquí? Bé, aquí tenim turisme de molts tipus, però un del turisme que volem potenciar i que ens agradaria que fos és el tipus de turisme familiar. De fet, les platges de Coma-ruga hi ha la ludoteca, està de cara al turisme aquest familiar que ens visita. Tenim una ludoteca que hi ha tot de jocs infantils i tota una ludoteca que poden deixar els nens d'entre 2 i 10 anys allí. Llavors els pares poden fer les seves activitats tranquil·lament mentre els nens estan a la platja amb uns monitors especials que els guarden, diguem-ne. Àngels, i ara parles de la següent platja, de Sant Salvador. Bueno, Sant Salvador és una platja més petitona, però potser és una platja més tranquil·la, hi ha menys gent, tot i amb això també té els seus atractius. El més millor que té Sant Salvador és la Vila Casals i l'Auditori de Música, que fan un festival internacional, que el fem cada any, que ja serà la 27a edició que fem aquest any i que venen músics de molt bon nom. També he sentit parlar de les madrigueres. Què són això de les madrigueres? Sí, les madrigueres és un espai verge que encara ens queda a Sant Salvador i que hi volem fer un parc natural. Llavors això ja està aprovat, suposo que tampoc no trigarem massa a fer-lo, i serà un parc natural, i volem fer uns aiguamolls, les dunes, i si pot ser, volem fer un passeig de fusta que ens uneixi Sant Salvador en Calafell, que és el que ens falta, un trosset de platja que hi ha com uns 800 metres, que és el que ens falta unir per poder ser tot una platja llarga, diguem-ne. I ara queda la tercera platja, que no va ser la tercera, la menys important, és la del Francàs. Què podem trobar al Francàs? No, exacte. El Francàs és una platja més petitona, però no menys atractiva, està a prop del Roc, o sigui, és una platja molt maca, molt acollidora i molt familiar. I al Francàs tenim una associació de veïns que és molt ferma i no para de fer activitats. Cada cap de setmana tenim algú a fer. Què oferta cultural ofereix Vendrell? Vendrell té molta oferta cultural. De fet, aquí a Sant Salvador tenim, no són només Sant Salvador, sinó és el Vendrell en si, tenim la Casa Museu Àngel Guimerà, el Museu Déu Font, la Fundació Fels Fenosa, el Museu Arqueològic, Vila Casals, Nadiua, i després també tenim aquí, aquí a Sant Salvador concretament, el Museu Pau Casals i l'Auditori Pau Casals, que s'hi fa una mostra internacional de música. I després, a través de les associacions de veïns, sigui de Coma-ruga, Sant Salvador i el Francàs, tot l'estiu no es para de fer activitats i coses lúdiques per a tota la gent que vulgui participar-hi. Una de les coses bones que tenim al Vendrell és l'Auditori Pau Casals. Aquí s'hi fa una oferta musical durant pràcticament tot l'any. El que passa és que al mes d'estiu tenim el Festival de Música Internacional Pau Casals. És el 27è aniversari d'aquest any. I dona tot un ventall d'uns músics bons. L'auditori és molt peculiar, és molt bonic, hi ha una bona acústica. En fi, és un lloc molt especial per vindre a gaudir de la música. Bé, doncs, moltes gràcies, Àngela, per la teva paciència. Gràcies per explicar-nos coses de les tres platges del Vendrell. Nosaltres anem a donar més voltes aquí i passar-s'ho bé, sobretot. Estic segura que us ho passareu bé. He estat encantada d'estar amb vosaltres. I nosaltres continuem aquí, amb la sorra als peus. Per gaudir de la típica cuina del Delta i de magnífiques passejades fluvials pel tram final del riu Ebre fins la desembocadura. Vaixell Restaurant Santa Susana, dinars d'empresa, festes familiars, convencions, viatges en grup,
estem oberts a qualsevol proposta. Vine a viure una jornada inolvidable al Vaixell Restaurant Santa Susana. Per a més informació i reserves, truca'ns al 629 20 41 17. Molt bé, com bé sabeu, ens trobem a Vendrell. A Vendrell hi ha un artista conegut internacionalment, un músic, tothom ho coneixeu, a Pau Casals. Però qui coneix més a Pau Casals? Tenim a la directora de la Fundació, Pau Casals, que ens explicaràs moltes coses d'aquest artista ja conegut internacionalment. Pepa, bona tarda. Bona tarda. Pepa, primer de tot, on ens trobem perquè la gent ho sàpiga bé? Mira, ens trobem a Vilacasals. Vilacasals és la casa que es va construir amb Pau Casals a principi del segle XX, quan ell començava a ser un artista ja reconegut internacionalment. I aquí podem trobar el Museu Pau Casals. El Museu Pau Casals està a lo que era la seva casa, que des del 2001 es va transformar en el museu que trobem avui dia. Aquest museu és un museu molt interactiu, molt pedagògic, que tu pots entrar sense saber res d'en Pau Casals i a partir d'uns audiovisuals, de la música i dels objectes que estan exposats, pots sortir i sapiguem perfectament qui va ser, què va portar a la música en general, a la interpretació del violoncel, a la direcció i a l'expansió de la música arreu del món, i també la faceta molt coneguda d'en Pau Casals com a home compromès, defensor de les democràcies, de la justícia i de la llibertat, i del poble català. O sigui, estem parlant d'un museu que no veurem només la casa de Pau Casals, sinó que sabrem més coses personalment i artísticament del Pau Casals. Jo crec que sí. Nosaltres diem que és un museu que emociona, hi ha moltes persones que han sortit i diu és que se'n cauen les llàgrimes, i bueno, hem intentat fer un discurs museogràfic que arribi a la persona. També tenim aquest jardí neoclàssic, aquesta galeria d'escultures, que en Pau Casals va construir quan va fer la ampliació cap als anys 30, i que són uns jardins oberts al públic, mentre que el museu és obert, i que hi ha persones que aprofiten per venir a passejar, a llegir, i des d'aquí convidem a fer-ho. I parla'ns, perquè abans m'ho deies a fora d'antena, de càmera, que feu unes visites guiades, que està tenint un cert èxit. Explica'ns aquestes visites com són. Sí. A l'estiu fem unes visites els dijous a la tarda per les famílies, per poder venir a descobrir el museu, pares i fills junts, o nebots i tiets, o els avis i els nets, i amb uns monitors que dinamitzen aquesta visita, ajuden a descobrir-ho de forma divertida, entretinguda i alhora interactiva. Durant l'any també fem visites guiades si un grup ho requereix o unes persones, i poden ser en català, castellà, anglès o francès, o altres idiomes ho demanen. Aquest jardí molt bonic, fantàstic, té una cosa especial.
Ah, és la rosa Pau Casals, veig que t'has fixat. És la rosa que trobem just al principi del petit estany, aquesta rosa blanca. Fa dos anys es va nomenar, es va fer una espècie nova de rosa ben blanca i se li va posar el nom registrat internacionalment de Pau Casals. I es va buscar una flor blanca perquè a ell li agradava molt les flors, com es pot veure en el jardí, però sobretot el símbol sempre ens fa més referència a la pau, no? La blancor, i en Pau Casals era un gran defensor de la pau. I antes de la rosa, què podem trobar de valiós aquest museu? És una pregunta difícil de contestar, no? Perquè què és valiós? Doncs valiós és conèixer la interpretació que va fer en Pau Casals, la sala de la música que ell es va construir aquí dintre de la casa, una sala de cambra per poder interpretar música allà en el seu temps, amb els seus amics i amb els seus deixebles que convidaven aquí a passar uns dies, doncs ara està posat en un vídeo en què veiem Pau Casals interpretant la primera suite de Bach. I la veritat és que, bueno, t'omple. També parlaria doncs, dels violoncels seus que estan aquí, de les cartes, de les cartes dels refugiats que li enviaven agraint les ajudes que havien rebut, i també l'última sala quan trobem el discurs que ell va fer davant de les Nacions Unides, quan es va fer la interpretació per primera vegada de l'himne de les Nacions Unides que ell va composar, i és el famós discurs que ell fa en anglès, definint que ell és un català i els valors que ell veia de Catalunya, que diu que era el bressol de les Nacions Unides, perquè ja en el segle XVI es reunien les persones, els dirigents catalans, per parlar de la pau, no? Pepa, també sabem que la vida cultural del Vendrell gira al voltant de Pau Casals, però suposo que també hi ha exposicions que ajuden a comprendre més l'art de Pau Casals, no? Sí, bueno, ara precisament tenim una exposició durant tot l'estiu que es pot venir a visitar aquí a la sala Polimalent de forma gratuïta, que és de fotografies fetes per les persones del Vendrell, i és de principis del segle XX, quan hi ha tota la transformació de les platges del Vendrell i de tot aquest entorn. La veritat és que convido a les persones que estiguin per aquí a apropar-se i a visitar-la, perquè és una exposició a partir d'aquests materials de la gent del Vendrell, organitzada per l'Arxiu Comarcal, i que el tindrem aquí fins a principis de setembre. Moltes gràcies. Bueno, sabem ja, tots els espectadors amb la sorra als peus, més coses i aspectes de la vida de Pau Casals i moltes més coses gràcies a vostè, que explica les coses meravellosament. Gràcies. La Kelly i jo ens quedem amb Pepa donant una volta pel museu i, bueno, ens trobem més tard. Molt bé, doncs anem-hi. Res, aquí, fent classes. No volies fer classes de windsurf, però ja t'ensenyaré jo, que en sé. Vale, ensenya'm, Bueno, doncs t'ensenyo mentre ens despedim fins la setmana que ve. Ja saps que hem fet de tot, Hem vist el museu, hem parlat amb la regidora, hem visitat la platja, moltes coses més. I nosaltres, aquí, assajant a fer windsurf, fins la setmana que ve. Adéu. Yeah.